d'acció en aquest vídeo. La sala polivalent del Teatre Auditori de Can Palots a Canovelles ha quedat petita. La presentació de l'associació Apanem ha plegat a usuaris, famílies i també representants de l'Ajuntament. L'entitat ja fa un temps que funciona, però ara es presenta oficialment a la ciutadania. Avui, bàsicament, el que fem és la presentació d'un projecte que ja portem temps treballant, no? Ja portem un any i mig amb els nanos, intentant fent tallers, formacions, i avui la idea és que les famílies, professionals, la ciutadania ho pugui conèixer. L'entitat es troba de manera quinzenal els dijous a 7:15 a 8 de la tarda al Centre Cultural de Canovelles. Allà hi fan diferents activitats per tal que els nois i noies participin de les diferents activitats diàries de la seva ciutat. Nosaltres som un grup de professionals que el que volem és que els nois s'integrin dintre de la societat, puguin fer diferents coses. Ells estan molt interessats en poder ajudar la gent gran, en poder cuidar, acompanyar, a treure gossos, en fer activitats que puguin fer fora del seu horari laboral. Els objectius principals són l'acompanyament a l'oci i el voluntariat d'aquests nanos, no? Som com voluntaris al quadrat, ajudem a que ells puguin ser voluntaris aquí, a Granollers, a Vallès Oriental, a Canovelles i a les seves ciutats més pròximes. De moment, els nois i noies d'Apanem no paguen per formar part d'aquest grup. És per això que la presentació ha servit per animar la ciutadania a fer-se'n sòcia i també per fer una crida als professionals que vulguin ser voluntaris del grup Apanem.